de prendre una altra vegada i de portar la iniciativa. Per l'èxit d'aquesta nova etapa que us proposo, us demano que aquest 11 de setembre es converteixi justament en el seu tret de sortida. Aquest punt d'inflexió en la recuperació de la confiança, de les dinàmiques guanyadores, de l'esperit solidari i generós que ens va portar a la jornada històrica del referèndum del 1 d'octubre, perquè les lluites són compartides, ens ho explica molt bé l'entranyable i enyorat amic en Jordi Cuixart, però les llibertats són solidàries. I la llibertat o és de tots o no és de ningú. També som a la terra de Pau Casals. Té una frase molt bonica, que diu així, d'alguna manera: la terra es torna cel quan no tens por. No tingueu por de ser homes i dones lliures. No? Penso que aquesta ambició de llibertat és el que en aquests moments ens és més necessari. Faig, doncs, avui aquí a Prada una crida perquè aquesta diada sigui la diada de la recuperació de la confiança, de tornar a prendre la iniciativa i de fer valdre el projecte de la República per damunt de les conseqüències de la repressió. La diada... Potser, doncs, la diada més important, la diada que ens fixa l'objectiu d'independència una altra vegada que hem tingut sempre i que reprenem implicats i determinats a fer-lo possible. Això depèn de tots nosaltres. No cal esperar cap sentència, ni cap euroordre, ni cap moviment de l'adversari. Polítics, partits, entitats i ciutadanies, entre tots, podem recobrar aquell projecte que han intentat d'enterrar i que ha de tornar a rebrotar més fort i més esplendorós que mai. Perquè és en el desgel on floreixen les flors més belles, és després dels hiverns durs que venen les primaveres lliures. I vaig acabant, però a manera de resum, deixeu-me enumerar unes quantes idees, 10, per abastir el programa de la nova etapa, un programa guanyador. En primer lloc, i he insistit molt, prendre la iniciativa. Ho direm en uns termes que ens entendrem tots plegats. La manera d'en Cruyff i en Guardiola. Si tenim nosaltres la pilota, no la tenen ells. Per tant, al contrari, no ens pot fer cap gol. Cal que portem la iniciativa i que no juguem més a la defensiva, que és on ens vol l'estat espanyol. Tornem a reprendre l'impuls. Segona idea, ser constructius. Torno a recuperar la cita de l'Armand Obiols. D'il·lusions només en tenen els febles, els forts tenen programa. Hem de tornar a explicar i a transmetre per què volem la independència. Hem de recordar-nos que tot això ho fem per ser un país millor, amb més oportunitats per a tothom, més just, més solidari, més sostenible, més equilibrat. El país dels nostres fills, tan impossible com el volien aquella generació republicana, és a dir, tan normal com és ser independent i lliure. Tercera idea, junts som més forts. La unitat no és uniformitat, ho he dit. Hi ha moltes maneres d'actuar junts. Però la repressió té tres objectius que hem de tenir molt clar. Primer, dividir. Segon, generar desconfiança. Tercer, posar-te a la defensiva. No ens podem presentar dividits en allò que és un projecte de suma col·lectiva, d'enfortiment i d'apoderament popular. Parlem de tot el que calgui, però aturem la batalla entre independentistes. Cap independentista no pot ser l'adversari d'un altre independentista. Els nostres adversaris són els que ens impedeixen exercir el dret a l'autodeterminació de Catalunya. Tinguem-ho molt clar. Tinguem-ho molt clar. A mi no m'hi trobareu en les lluites partidistes, ni tampoc en les batalles estèrils per hegemonies polítiques. Jo no tinc cap ambició partidista, però humilment adverteixo que em mou una determinació sense límits per fer del meu país un país lliure. I estic compromès fins al final i no penso abdicar ni defallir ni un instant fins a aconseguir-ho.
Quarta idea, arriscar per guanyar. Ho explico amb la reflexió que feia el president Macià. El seny, si no va acompanyat d'una ferma voluntat de combat, només serveix per tapar covardies. I arriba un moment en la història dels pobles que cal saber arriscar per aconseguir un salt qualitatiu per tots els que vindran a continuació. Ens ho va ensenyar el referèndum del 1 d'octubre. Govern, entitats, ciutadanies, tots van arriscar. N'hem après les lliçons, hem de tornar a arriscar i per això ho tornarem a fer. Cinquena idea, recuperar la confiança. La crítica és lògica i és positiva, molt bé. Una societat sense capacitat de ser crítica seria una societat fracassada. Totalment d'acord. La crítica serveix per millorar, per repensar, per encarar idees, per treure'n conclusions positives. Certament. Però, alerta, hi ha un pas entre la crítica i la desconfiança, que és el que hem de superar. Ens podem equivocar. I ens hem equivocat. Podem no anar tan ràpid com voldríem. I certament ha passat. Podem no encertar-la en alguns aspectes. I no ho hem fet. I això mereix la crítica, i tant que la mereix. Però no podem continuar instal·lats en la desconfiança, perquè si no ja podem plegar. I jo no vull plegar, ni penso rendir-me. Em poden posar totes les multes que vulguin, em poden amenaçar i obrir més processos judicials, poden insultar-me, com pensa, més, amb el límit al que m'he arribat, però sí, segurament més. Poden provar d'escarnir-me, em poden intentar inhabilitar, però jo en cap cas em faré enrere i sempre posaré per davant la defensa de la democràcia i dels drets humans a qualsevol decisió que l'Estat pretengui imposar-me. Prou de desconfiances entre independentistes. Prou de batalles entre independentistes. Sisena idea. Desobeir lleis injustes, obeir la pròpia sobirania. Qualsevol ciutadà demòcrata té el dret de desobeir les lleis injustes, però és obligació de qualsevol polític obeir la sobirania del seu país. Les grans conquestes socials, polítiques i econòmiques s'han aconseguit quan molta gent s'ha plantat davant la injustícia. Però els polítics hem de ser conseqüents en allò essencial. Ens devem a la voluntat popular representada en les nostres institucions democràtiques. I no només n'hem de ser honorables representants, n'hem de ser fidels i lleials representants a la voluntat del poble. I a cada cop de repressió, la nostra resposta només pot ser una. Ho tornarem a fer tantes vegades com calgui, tantes vegades com els nostres drets siguin negats. Ho tornarem a fer, sí. Setena idea, confrontar democràticament un estat demofòbic. Quan el llenguatge d'un estat, amb tots els seus aparells, institucions i les seves clavegueres, és la negació, l'amenaça, la presó, l'exili, la persecució, la difamació, la repressió, la mentida, l'ocultació i la trampa, no hi ha més camí per un demòcrata que plantar cara, denunciar-ho i continuar. Endavant, sempre endavant, i assumint-ne les conseqüències dels teus actes, esclar. Amb les banderes de la veritat i la democràcia i de la no violència, però endavant. Jo, de fet, m'ho deien tant, anant amunt i avall del país. President, ni un pas enrere, que vaig decidir borrar la paraula enrere del meu diccionari. Per tant, no m'hi trobareu aquí. Vuitena. Vuitena idea. Generositat i solidaritat republicana. Una característica de l'independentisme català és i ha estat la seva generositat. Els grans moments d'aquests últims 10 anys, fixeu-vos-hi, des de les consultes populars fins al referèndum del 1 d'octubre, s'han produït per l'enorme generositat de la gent, però també dels partits i dels polítics. Quan s'ha posat per davant el país i no el partit, o el país i no l'entitat, s'ha construït una solidaritat republicana que, sumada a la gran capacitat d'autoorganització, han fet possibles aquelles consultes, les grans manifestacions, les caixes de solidaritat, les urnes i les paperetes del referèndum del 1 d'octubre i moltes coses més que han permès avançar de manera rotunda. Sense aquesta fraternal solidaritat, sense aquesta entesa republicana, repeteixo, no podem continuar. Crec que és senzillament una obvietat. Crec que és una obvietat que comparteix la majoria de la ciutadania d'aquest país. Per això, la gravetat del moment i la urgent necessitat de trenar un programa col·lectiu
que sumi totes les voluntats independentistes, que ens torni a situar en la línia recta de l'objectiu d'independència. Novena, debatre és avançar i construir. Renan deia que una nació és el plebiscit de cada dia. És a dir, no és un ésser estancat i autodefinit, sinó que és una evolució constant que es qüestiona cada passa. Catalunya és això. Catalunya és un debat constant. En paraules de Josep Benet, un combat per l'esperança. Ho ha estat sempre. Catalunya ha perviscut contra tot pronòstic perquè ha sabut qüestionar-se en cada moment de la història. Perquè som independentistes avui i érem catalanistes ahir. Perquè ens hem qüestionat i hem avançat. Una societat que discuteix, que debat, que mira als ulls els problemes o a les divergències, és una societat capaç d'encarar els desafiaments més grans amb què pot topar. A Catalunya, tingueu-ho molt present i digueu-ho a tothom, no hi ha cap problema de convivència. El problema que tenim és un problema gravíssim de respecte a la democràcia i als drets humans, però no hi ha cap problema de convivència. Som una societat madura, som una societat crítica, som una societat que sabem discutir i som una societat que avança. Convido, doncs, a tota la ciutadania, com he fet abans i reitero, a participar d'aquest debat ciutadà, del debat constituent, per pensar i repensar com volem la Catalunya del futur. No totes les generacions tenen l'oportunitat de participar en un procés per posar les bases del futur del seu país. Aprofitem-ho. I última, desena, la sentència a la seva condemna. La clau per la victòria és transformar les dificultats en oportunitats. I això és el que podem fer amb les sentències al Tribunal Suprem contra els nostres companys i companyes. Que sàpiga l'Estat espanyol que cada cop repressiu ens enforteix, que cada dificultat respondrem amb més convenciment i que sempre que facin caure algú de nosaltres n'hi haurà mil disposats a prendre el relleu. Així és com la sentència serà la seva condemna, no pas la nostra ni la dels nostres companys, sinó la seva, la de l'Estat. Cosa que també passaria eventualment si escurcessin les euroordres, insisteixo. Ens enfrontem a les sentències i a les euroordres també. Acabo, sí, i gràcies per haver-me permès aquesta generositat també en el temps. Però penso que era important que pogués explicar-vos el que aquest estiu hem estat pensant. Posem-nos, doncs, en marxa una altra vegada aquest 11 de setembre. Sumem totes les forces, convençuts d'avançar en l'objectiu que ens mou a tots, la independència. Refem la solidaritat republicana que ens ha fet créixer. Ara ja podem posar en pràctica les lliçons apreses. Fem-ho. I sapiguem convertir entre tots aquesta nova etapa en una gran onada de vida i d'esperança. Que aquest 11 de setembre esdevingui la línia de sortida del tram final per guanyar la llibertat. Tornem-nos a aixecar, a mirar endavant, només endavant. Jo hi estic disposat i tinc l'absolut convenciment de que la majoria del poble de Catalunya també hi està disposat. Som-hi, doncs, cap a l'objectiu d'independència. Moltes gràcies i molt bon dia. Gràcies. Aquesta ha sigut la intervenció del president de la Generalitat a la Universitat Catalana d'Estiu de Prada, un Quim Torra que aposta per refer la confiança de l'independentisme i que assegura el camí per fer-ho és recuperar el vigor a través de la iniciativa i el projecte polític per revertir el que ell ha qualificat de desànim i fa una crida a la unitat i aturar la batalla entre independentistes. Per aconseguir-ho, Torra demana anar més enllà de la gestió de l'autonomisme i recorda que el seu objectiu és avançar cap a la independència i que ell no s'aturarà. El president de la Generalitat no ha concretat quina resposta proposarà una sentència que... preveu condemnatòria del Suprem, tot i que creu que tindrà un clar impacte polític. El que sí que ha avançat Torres que tornaran a votar no a la investidura de Sánchez si el president espanyol en funcions no fa una proposta política convincent per a Catalunya. Això és el que ha dit Quim Torra en aquesta intervenció a Parada de Confiança. Participa avui a la Universitat Catalana d'Estiu a Prada de Conflent. El president de la Generalitat intervé a aquesta hora en l'acte de clausura dels actes commemoratius dels 50 anys d'aquesta iniciativa. L'escoltem en directe. El que pretenc dir a la societat catalana, doncs, amb els dos discursos, tant el d'avui com el del 5 de setembre a Madrid.
En segon advertiment, si em permeteu també dir-vos, abans de venir aquí a Prada, a la universitat, he passat pel Pertús. El Pertús hi ha enterrat Antoni Rovira i Virgili, que és un personatge pel qual jo tinc una immensa admiració i que vaig tenir l'oportunitat, a més, de reeditar un dels llibres per mi fonamentals, per la meva formació i per entendre el que va ser la sortida de l'exili de tants i tants milers de catalans, com és Els darrers dies de la Catalunya republicana. Enguany, Rovira i Virgili, commemorarem el 70è aniversari de la seva mort. Escriptor, historiador, polític, fou president del Parlament de Catalunya i en aquest llibre tan corprenedor, els que l'heu llegit sabreu que al final de tot hi ha un jurament de l'exiliat. Rovira, en aquells moments, ell escriu a raig les seves impressions. És una crònica periodística inigualable, vivíssima, amb una prosa de Rovira i Virgili, un escriptor dur, trepidant en el que dia a dia està explicant què li va passant, però que al final té un punt de reflexió. Participa avui a la Universitat Catalana. I si em permeteu, feia aquesta cita a Rovira i Virgili perquè m'agradaria dedicar-li a ell, doncs, la conferència en les llibertats que es restabliran. Poso la meva prova, ell ho està escrivint, el fill d'un trepidant en el que dia a dia està explicant què li va passant, però que al final té un punt de reflexió important sobre el moment en el que es troba, ell ho està escrivint al final del 39-40, i per tant s'adreça als seus compatriotes a l'exili, però també s'adreça als seus compatriotes, als catalans que han quedat a l'interior. No tinc temps per llegir tot el jurament de l'exiliat, però sí aquestes paraules. Poso la meva esperança en els dies que vindran, en el dret que triomfarà, en les llibertats que es restabliran, en la llengua que persistirà. No em descoratxo, no renuncio, no deserto. I si em permeteu, feia aquesta cita a Rovira i Virgili perquè m'agradaria dedicar-li a ell, doncs, la conferència que ara comença. Avui em proposo de fer una cosa que em temo que no és massa habitual entre nosaltres, els polítics. Ja és poc habitual que jo mateix m'inclogui dintre d'aquesta categoria, però certament és així. Si més no, no és habitual entre els polítics en actiu i amb altes responsabilitats. Vull parlar, en primera part de la meva intervenció, d'aquelles coses que no fem bé, que no hem fet bé. No ho faré amb voluntat autodestructiva, sinó tot el contrari. De la meva feina de molts anys en una empresa privada a Suïssa vaig entendre que a l'hora de plantejar-se l'èxit en un projecte cal posar tot el focus, tota l'atenció, al final. No en el començament, sinó al final, en les lliçons apreses, les lessons learned, que em deien. Només així tens una oportunitat per poder les coses que no t'han anat bé la primera vegada, poder-les corregir, tirar endavant i guanyar. I avui vull parlar-vos d'això, de refer el tremp, de refer la confiança de l'independentisme, d'encetar una nova etapa aprofitant tot allò que avui ja sabem, tot allò que hem viscut junts aquests últims anys en el camí inaturable cap a la independència. I tanmateix, després de revisar els fonaments sobre els quals s'assenta avui l'independentisme, allò que no hem fet prou bé, en una segona part d'aquesta intervenció sí que m'agradaria deixar el passat recent enrere per parlar dels mesos que vindran. Per tant, comencem. Ara veia el Josep Maria Ximenis i li recordava els 10 anys d'Arenys de Munt i començo precisament per aquí. Hi ha dues característiques que han donat a l'independentisme la força que ha arribat a tenir aquests últims 10 anys des de les consultes, des de la consulta d'Arenys de Munt. Jo hi era aquella tarda a la Riera d'Arenys. Aquest setembre farà 10 anys d'aquell moment. Però encara recordo, i no oblidaré mai, l'esclat democràtic, l'esclat de llibertat que va néixer Arenys de Munt. I parlo de dues característiques que han estat decisives per l'èxit del moviment democràtic europeu més massiu dels darrers anys. Primer, haver pres la iniciativa. Segon, que aquesta iniciativa fos una iniciativa constructiva.
Certament l'independentisme no neix amb les consultes d'Arenys, ni per la indignació de la sentència contra l'Estatut. De fet, la Universitat Catalana d'Estiu n'és un dels exemples més clar. Un bressol d'independentistes com ha estat la reunió intel·lectual, cultural, científica i humanista de cada estiu que s'ha anat aplegant a Prada en els anys en què l'independentisme no estava de moda i més aviat era acusat de ser un petit reducte de radicals. L'independentisme ha passat temps molt durs. La repressió tampoc no és nova pels que han defensat la llibertat dels països catalans, ni els exilis ni les presons. I no parlo dels anys 30 ni del franquisme, sinó dels anys d'aquest miratge democràtic que és l'Estat espanyol des de la mal anomenada transició i que potser tots plegats encertaríem a anomenar-la molt millor si en parléssim de la transacció. És a dir, de la transacció del franquisme a la restauració borbònica imposada pel dictador, que manté intocades les estructures que van permetre els 40 anys de dictadures, és a dir, les elites de poder espanyoles, l'exèrcit, la policia, el poder judicial i allò que en venim denominant el Deep State, la gran estructura funcionarial espanyola. Per això aprofito per saludar i expressar la meva gratitud i admiració pels que sou aquí, també pels que no han pogut venir o pels que ja no hi són entre nosaltres. Aquestes terres del nord de Catalunya han estat sempre refugi i bressol de llibertat i avui les sentim més a prop que mai, amb tota la solidaritat que s'ha abocat amb els nostres presos polítics i exiliats. Més de 100 alcaldes de la Catalunya Nord van signar un manifest en suport dels nostres exiliats, inclòs l'alcalde de Perpinyà. Mai ho podrem oblidar. Deia que l'independentisme no és un moviment nou, que té molts anys, molta experiència i, deixeu-m'ho dir també, moltes cicatrius. I tanmateix, aquelles dues característiques que apuntava al començament són les que per mi expliquen aquest esclat viscut recentment, que sí que són més noves. A partir d'aquelles consultes populars, començades a Arenys de Munt, però que es van estendre per tot el país, l'independentisme es va dir a ell mateix que ja n'hi havia prou d'esperar que arribés el dia, que calia avançar i que els polítics, ara sí en el sentit clàssic del terme, no avançarien si no ho feia la gent primer. De fet, no estem dient res de nou i el catalanisme s'ho ha proposat sempre i, si em permeteu, ja que tenim la figura de Mestre Fabra darrere, no deixa de ser una de les frases més característiques de Pompeu Fabra. Només tindrem allò que sapiguem guanyar-nos. Certament calia prendre la iniciativa i no anar al remolc. Per tant, calia ser constructiu i no reactiu. Calia també transformar els missatges en una proposta positiva de construcció, és a dir, passar de la protesta a la proposta. Vam adonar-nos que l'independentisme no és ni ha de ser una reacció a res. L'independentisme és un projecte, és una solució. És un projecte amb ambició de transformar, de canviar-ho tot i, sobretot, és un projecte amb l'ambició de guanyar. Perquè la independència no serà mai un regal, sinó una conquesta. Amb aquest canvi l'independentisme esdevenia fort i, deixeu-m'ho dir així, enormement atractiu per àmplies capes de la població catalana. Vam saber fer-lo girar cap allà on millor ens podríem explicar la força dels arguments. Es complia també la premissa que havia recollit un personatge que m'estimo molt i que em permeteu també citar avui aquí, Armand Obiols, ja que enguany també celebrem el centenari de la colla de Sabadell. Armand Obiols, juntament amb Francesc Trabal, amb Pere Quart, amb pintors, amb artistes, formen aquell moment a Sabadell que és un esclat de modernitat, empaltat de cosmopolitisme, però arrelat a la terra i fa goig. Encara vull llegir les cròniques que Armand Obiols, Trabal i Oliver escrivien al diari de Sabadell, moltes d'elles cròniques polítiques durant la negociació de l'Estatut, la majoria d'ells membres d'Acció Catalana, per cert, i que, com sabeu, no deixa de ser un partit que admiro molt i del qual em considero un president pòstum, per dir-ho d'alguna manera, i que deia Armand Obiols: d'il·lusions només en tenen els febles, els forts tenen programa. L'independentisme, doncs, guanya terreny, molt terreny, quan ha tingut programa, quan més enllà d'una il·lusió, d'una idea o d'un anhel de justícia històrica, ha formulat un projecte i una estratègia per portar-lo a terme. I encara més,
quan ha estat convençut que ho aconseguiria amb la força dels arguments i la democràcia, és a dir, amb la paraula i amb el vot, que són les nostres fortaleses. Els arguments del dèficit fiscal insuportable, dels incompliments estructurals pressupostaris del govern espanyol de torn, sigui el que sigui, de les preses de pèl continuades en la gestió i impuls de les noves infraestructures, de l'imprescindible respecte per la nostra llengua i cultura, tots aquests arguments que durant tots aquests anys l'independentisme ha anat posant sobre la taula, i si em permet, tots aquests altres arguments que surten senzillament només mirant enrere aquest estiu el que ha passat. La impotència que sentim de no poder acollir els migrats rescatats a la Mediterrània, de donar-te que tu pots declarar Catalunya port segur, perquè nosaltres som un país d'acollida, perquè sabem precisament el que ha estat l'exili, i no poder acollir a totes les persones que fugen de la persecució i de la guerra. O veure també, amb una indignació absolutament increïble, com des de l'Espanya global s'insulta i es vulnera el dret a la presumpció d'innocència dels nostres companys. Aquest ha estat el factor decisiu d'aquests anys, al meu entendre. Posar uns arguments a sobre de la taula que l'unionisme s'ha vist incapaç de rebatre en un diàleg honest i franc i contra els que ha aplicat tan sols la llei, la dura llei, els tristíssims arguments, els que no tenen arguments. Però no només això, hem sabut embolcallar els nostres arguments propositius dins d'una proposta democràtica i de defensa integral dels drets i llibertats, fent de la justícia social el motor del canvi republicà. Repeteixo, doncs, iniciativa i esperit constructiu han estat els dos puntals sobre els quals vam construir l'èxit del projecte independentista. I justament perquè aquests eren els puntals de l'èxit independentista, aquests han estat els que han quedat desdibuixats aquest últim any i mig llarg que portem des del cop del 155. Efectivament, el cop a la democràcia que suposa l'aplicació d'aquest article funest, les presons i els exilis, una repressió constant a tots els nivells i a tota mena de tribunals, han fet perdre a l'independentisme la capacitat de portar la iniciativa i d'enfocar una lluita en positiu, en propostes per una societat millor. I si aquest és l'objectiu central de la repressió, ho sabem prou bé per l'experiència de tots aquests anys que deia al començament, desviar l'atenció de l'objectiu originari i aconseguir que aquell qui lluita dediqui tots els seus esforços a defensar-se i a protestar per l'agressió rebuda. No hem estat capaços d'avançar en el nostre objectiu quan la repressió ha colpejat més fort. Hem fet coses extraordinàries, és clar, i no seré pas jo qui ni resti ni un bri d'importància, perquè ens hem mobilitzat, hem anat a les eleccions amb resultats sorprenents, hem fet vetlles i concentracions massives a les presons, hem anat a Barcelona, Madrid o Estrasburg a manifestar-se com calgués i amb una força extraordinària. Hem demostrat que no oblidem la violència del 1 d'octubre. Hem aportat molts diners a les caixes de solidaritat, però reconeixem-ho, no hem avançat com hauríem d'haver avançat. Sí que hem salvat les institucions de l'autonomia, el govern, la majoria parlamentària, etc. Però ens ha faltat allò que ens havia fet grans, iniciativa i projecte. És per això que avui, aquí, a Prada, reclamo del país que reprenguem la iniciativa, que hem de ser conscients d'on venim i del moment històric que vivim, que ens sabem immersos en un procés cap a la independència madur, profund, conscient, determinat, i que si no el tornem a posar en línia recta cap al nostre objectiu de la República Catalana, tot deixa de tenir sentit. Enmig d'aquesta repressió hem de ser capaços de seguir caminant, brandant la bandera de la veritat i del respecte a la nostra consciència de dones i d'homes lliures. Per tant, conjurem-nos, sí, a proseguir el camí, però conscient que comencem una etapa nova. I per això demano que ens posem en marxa tots una altra vegada. Potser era imprescindible aquest període de reacció a la defensiva, però ara ja l'hem de superar, l'hem de superar, perquè hem après la lliçó, precisament, i perquè tenim un deure pendent entre nosaltres, la responsabilitat cívica i democràtica de tornar-ho a fer. Tots vosaltres sabeu d'on vinc jo. Després d'uns anys, gairebé 20, de dedicació al sector privat, vaig crear un editorial per recuperar les veus d'uns periodistes republicans
que en un moment concret de la nostra història havien aspirat a una Catalunya impossible, deien ells. De fet, aspiraven a tot el contrari, a una Catalunya normalíssima, una Catalunya lliure, independent. I ho havíem fet a la manera de Mercè Rodoreda, que ens recordava Marta Passarrodona en l'entrega del Premi d'Honor de les Lletres Catalanes d'enguany, fent el millor possible la seva feina. D'aquesta manera servien al país. Mentre editava llibres, vaig anar-me implicant en organitzacions i entitats que també aspiraven a aquella Catalunya impossible, és a dir, aquella Catalunya tan normal com és el projecte d'una Catalunya independent. I en aquestes entitats vaig aprendre que la força sortia, sobretot, essencialment, de la unitat. Una unitat que no volia dir uniformitat, clar que no, sinó suma de diversitats per avançar plegats. Això és el que sempre he entès, com anar units. Darrerament s'ha posat de moda parlar de la unitat estratègica. És una manera de dir que no cal una unitat organitzativa ni electoral, sinó compartir una estratègia comuna cadascú des de la seva posició. Jo no m'hi faria fort en tot això, digueu-m'hi com vulgueu. És clar que cal compartir una estratègia. N'havíem dit sempre un full de ruta, fins ara. I potser també tornarà a caldre una unitat formal, una llista o el que sigui que calgui en un futur. Però tot això són qüestions que han de quedar supeditades a l'objectiu real, central, que ens hem de proposar com a país, que és la independència. L'esperit d'unitat, aquesta idea de donar la mà a una persona que tens al costat sense preguntar què pensa, si pensa com tu o just al contrari, cal reivindicar-lo. Però em sembla que l'encertarem molt més encara si allò que exigim als partits, a les entitats, al Parlament i al Govern és que tornin a prendre la iniciativa i que ho facin a positiu. M'ho aplico a mi mateix. Que tornem a prendre la iniciativa i que ho fem en positiu. És urgentíssim comptar amb un programa solvent, sòlid, que tingui en compte les lliçons apreses, els èxits i fracassos, però que per damunt de tot aporti solucions. Solucions que aspirin a recollir el millor del que nosaltres hem sabut durant tot aquest procés i que, sobretot, insisteixo, tingui l'ambició col·lectiva de guanyar. No podem deixar que la repressió aconsegueixi el seu objectiu. No podem continuar paralitzats mirant de gestionar unes competències autonòmiques que sabem limitades, controlades i cada cop més asfixiades. No podem anar enlloc quan el 85% dels nostres recursos depenen de la voluntat de Madrid. Us citava Rovira i Virgili, i sabeu com m'agrada una frase d'ell, que diu: no es tracta que els governants de Madrid ens governin bé o millor, es tracta que deixin de governar-nos. Això ho deia Rovira i Virgili als anys 30. L'autonomisme, el conformisme davant d'aquesta situació és una opció legítima, però no és la meva. I sostinc que tampoc no és la de la majoria dels catalans. Jo no sóc un president per gestionar una autonomia. És per fer la república que jo vaig anar a una llista electoral el 21 de desembre. I és per acabar la feina començada pel president Puigdemont i el vicepresident Junqueras, el seu govern, la presidenta Forcadell, en Jordi Sánchez i en Jordi Cuixart, que van votar 2 milions de catalans. No van votar per cap altra cosa. Per això van votar, per avançar. I aquest, i no pas cap altre, és el meu mandat i el meu deure en tant en quant sigui president de la Generalitat. Que ningú compti amb mi per convertir el 1 d'octubre en un record melancòlic.